La vida és un dret o una obligació? La tècnica mèdica ha de reconèixer les seves limitacions i retirar-se. Que no se'm postergarà artificialment la vida, consola les persones. Però abans d'arribar a una mort digna, vull tenir el dret a una vida digna. Parlem sense embuts dels temes més polèmics relacionats amb les malalties terminals. L'últim dret, sense ficció, a TV3, dijous a la nit.